Bona nit i benvinguts. Fa menys d'una setmana coneixíem que des del Ministeri de Foment posaven el fre a la construcció de l'estació central ubicada al sud de l'aeroport de Reus, també altrament coneguda com a estació intermodal. La indignació ha crescut des d'aleshores des de diverses institucions, com les cambres de comerç i també des de l'Ajuntament reusenc. Per ampliar aquesta qüestió i parlar de l'actualitat municipal, tenim amb nosaltres el seu alcalde, Carles Pellicer. Bona nit, alcalde. Hola, molt bona nit. Gràcies per acompanyar-nos. Gràcies per convidar-me. En primer lloc, en base a aquesta notícia que ara recordàvem, dir que fa uns mesos havien tancat, havien fet un front comú amb altres alcaldes del territori, Tarragona i també alcaldes de costa. Creu que aquesta unitat ha arribat tard? Aquesta unitat no ha arribat tard en tant que aquesta estació va ser acordada l'any 2008 amb l'anterior alcalde, amb el Partit Socialista a Madrid i després el Partit Popular no ho va veure-la clar. I ara nosaltres confiàvem que aquesta estació continuaria en els pressupostos i, en definitiva, continuaria com a projecte per portar-la a terme. Hi va haver un acord clar dels alcaldes, un acord de territori, i que es manté, i per tant aquesta estació s'ha de fer. La reivindiquem perquè la ciutadania demana i reclama que hi hagi un baixador, una estació, ja no diem que sigui una gran estació, però que el tren pari, perquè la ciutadania el pugui agafar i pugui desplaçar-se cap a on cregui convenient, però sempre amb unes condicions i amb qualitat. Tenim un territori que, amb la seva, diguem, amplitud, amb Port Aventura, amb el port, amb l'aeroport, etc., necessita d'aquesta estació. I, per tant, és un acord territorial important per a la ciutadania. En aquest front comú hi havia fins a 9 peticions, podríem dir una espècie de carta als Reis, sí, dit així. Correcte. Han tingut resposta concreta d'alguna de les peticions? Bé, jo ara el que sí que fem és, jo parlaré amb tots els alcaldes, hem d'anar a Madrid, pensa que també hem passat tot un temps difícil a nivell polític, amb canvis de govern, amb tot el tema que s'ha passat aquí en el país, però el que hem de fer és agafar aquest acord, portar el que hem de fer és al Ministeri, però el Ministeri no pot venir a dir que no fa aquesta estació o que la congela o que la posa en un altre lloc. És a dir, en aquest territori no s'hi pot jugar i, per tant, amb la ciutadania menys. I això significa que s'ha de fer valdre l'acord i aquell acord que el seu dia és a prendre que continua sent vàlid avui per avui. Però des de l'abril, que va ser llavors com van escenificar l'acord, aquest front comú, vostès quins passos han fet? Passos han fet és parlar amb el Ministeri, parlar amb el secretari d'Infraestructures d'aquí de Catalunya i, en definitiva, continuar treballant i empenyent perquè aquesta estació sigui una realitat. Però la resposta fins ara s'ha atribuït sempre a la inestabilitat política o què els hem dit fins ara? En part sí, és lògic que hi ha inestabilitat política per part del govern de l'Estat en què la situació del canvi de govern ha portat a que hi hagi diferents canvis a ADIF, que és el gestor de les infraestructures ferroviàries, però sí que ara és l'hora de la veritat. I per tant, ara el que han de dir és si la volen fer i nosaltres creiem, no creiem, sinó que estem convençuts que aquesta estació se necessita per al sud de l'aeroport per tal de que la ciutadania tingui els serveis que li pertoquen. Podem parlar de decepció amb aquest nou govern socialista, alcalde? Bé, jo pensava que hi hauria més sensibilitat, francament. De fet, els mateixos que van signar al seu moment, el 2008, són els que ara ens diuen que congelen aquest projecte. I jo no hi estic d'acord. I, per tant, per això vull parlar amb tots els alcaldes, hem de parlar també amb la Generalitat. La Generalitat s'ha posat en contacte amb nosaltres per tal de fer un front comú per tornar amb aquell document que vam signar i insistir en la necessitat d'aquesta estació s'ubiqui a l'aeroport de Reus. Vostè assegura que la unitat hi ha estat quan ha tocat, però llavors què ha fallat en tots aquests anys? Jo crec que ha fallat que aquests governs a Madrid no pensen en el territori que tenim. Tenim un territori absolutament trinxat de carreteres, d'infraestructures, de moltes coses, hi ha les químiques, hi ha nuclears, etc. Però necessitem també que hi hagi la comoditat a la ciutadania. Per tant, un territori que tenim per aventura, que tenim moltes infraestructures bones, però que no tenim les comunicacions adequades. I això ens passa amb moltes coses, amb el transport públic especialment. I el transport públic, si apostem al transport públic i més en el futur, en què aquests dies estem veient, la necessitat de potenciar-lo, tenim els cotxes elèctrics, tot això significa que si hem de potenciar el transport públic necessitem infraestructures adequades. Sense una estació central, sense una estació ben ubicada, que, repeteixo, no cal que sigui una gran estació, que sigui un lloc que el tren pari perquè el puguem agafar, això no serà possible tenir una qualitat com ens mereixem.
Baixador Vallissens... El mateix li dic. Baixador Vallissens, l'Estat és el que ha de construir-lo. Nosaltres, com a Generalitat, ja vam demanar que es fes el projecte. Tenim l'avantprojecte fet. Això està a Madrid. Hem demanat, i ara esperem que ens donin ja la resposta, perquè entre un canvi i l'altre de govern no ha estat possible, però aquest baixador és necessari i el veurem. Per tant, en aquests dos casos que ara comentaven, creu que és el concepte de la pressupostari la principal dificultat amb la que es topa? Bé, jo crec que s'ha invertit més en altres llocs que no pas aquí en el nostre territori. No? S'ha fet inversions en llocs que, per exemple, no sé, hi ha un baixador, jo li diria, a Guadalajara-Lleves, que hi pugen del trajecte d'aquí a fins a Madrid, i puja molt poques persones i baixa molt poca gent. Doncs per què no tenen la mateixa sensibilitat amb el territori nostre invertint aquí? El que passa és que potser es creu en aquest territori per altres coses, però no per un tema tan important com és les infraestructures ferroviàries. Ho tenim tot. Ens falta això. Necessitem que l'Estat cregui en aquesta ubicació i en aquesta mobilitat. Perquè omplir la boca de mobilitat sostenible, de necessitat que la gent estigui bé, però no posar-hi els diners damunt la taula per fer el baixador de Vallissens o per fer l'estació intermodal al sud de l'aeroport, doncs estem parlant per parlar. Per tant, nosaltres continuem remenant-ho, jo parlaré i he parlat ja amb la Generalitat, parlaré amb els alcaldes, per tal que continuem demanant, i a més, ara espero ja, després d'aquests canvis successius de govern que hi ha hagut, que ens rebin per explicar-los aquesta necessitat i amb aquesta vehemència, perquè és que el clam és d'urgència. Però vostè considera que ara mateix és millor moment per demanar aquestes peticions amb l'estabilitat, podem dir, mínima estabilitat del govern de la Generalitat? És que no es tracta de que hi hagi un pressupost, que ens poden dir que no hi ha pressupost a l'Estat, etc. El que es tracta és que hi creguin. És creure-s'ho o no creure-s'ho. Jo crec que aquesta és la base. Si tu creus, ho defenses i ho portes a terme, encara que no sigui ara. Aquesta estació estava adjudicada el 2008. Adjudicada vol dir que només calia que entressin ja les màquines. Va arribar el govern del Partit Popular i va retirar les màquines. Ara ha arribat el Partit Socialista, que és aquell govern que va signar i ens diu que no hi ha estació. Bé, no es poden prendre el pèl, no? Per tant, el que hem de fer és nosaltres insistir com a alcaldes, insistir com a representants del territori d'aquesta necessitat. Per tant, la vehemència, l'empenta, la il·lusió, si em permet, que aquesta estació sigui una realitat, és el que jo treballaré. Altres elements ferroviaris, també hi havia la promesa, o almenys el projecte d'instal·lar pantalles acústiques, tant al nord com al sud de la ciutat. En quin punt queda això? També és una de les reclamacions. Doncs el mateix que li deia abans. És a dir, ara esperem que amb el nou secretari d'Estat d'Infraestructures i amb el nou president d'ADIF puguem plantejar-li tres coses per la ciutat de Reus. Una és la barrera sònica, que ha d'anar a la part sud, al carrer Lleó 13, que és aquí tocant a la Facultat d'Econòmiques, i per altra banda també a dalt a l'Avinguda Saragossa, que també és necessari posar una barrera sònica perquè estan molt a tocar els edificis i per tant això és necessari. Això no ho podem construir nosaltres. Això ho ha de construir, diguem, ADIF, que és l'empresa que porta les infraestructures dels trens. I l'altre tema és adequar amb un punt de vista més modern i adequat, perquè no pot ser que ens plogui quan plou el pont del barri Gaudí, que quan plou la gent no hi pot passar perquè hi cau aigua. Hem de remodelar-lo, l'hem de redissenyar, tal com està, si volen, però forrar-lo, adequar-lo, i en definitiva aquestes són les tres peticions que per la ciutat de Reus jo faré. A part d'això, si parlem de temes ferroviaris, també anem lligats a l'aeroport. Fa uns mesos sabíem que Reus deixava de ser aquesta possibilitat de ser la quarta pista de l'aeroport del Prat. Hi havia esperances potser posades amb l'estació intermodal per aconseguir més impuls. Com titlla la situació? Tenim un aeroport que funciona. En tant que funcioni, serà quarta pista. Quarta pista no significa una quarta pista, diguem, física, que la vegem, sinó que és una manera de parlar, una manera d'expressar la importància de l'aeroport. I amb això he de dir que l'aeroport de Reus està creixent i només ho fa sostenible, però està creixent. Els sindicats, però, apunten que si s'ampliés l'horari hi podria haver més passatgers, però també més mercaderies. Una petició també de moltes patronals. Què n'opina? Doncs opino que tenen raó en el sentit que
També dir que això a poc anirà creixent a mesura que també vagi creixent el tema turístic. Per exemple, tot el tema de l'entorn de Port Aventura està creixent, això creixerà aviat. Per tornar al començament de l'entrevista, aquesta zona on estem, que és magnífica, amb 500.000 persones que hi conviuen, entre Tarragona, entre Reus, entre Cambrils, entre Valls, tota aquesta zona d'aquí, és la zona que nosaltres necessitem que l'Estat ens miri per posar-hi els diners que corresponen, que en definitiva són diners que també posem nosaltres amb els nostres impostos. No? Per tant, això és el clam que tenim, no un clam dels alcaldes, sinó un clam de la societat. Aquest clam és el que nosaltres, a nivell territorial, ens hem de fer valer perquè sigui una realitat. I com des de l'Ajuntament de Reus faran pressió per aconseguir ampliar aquest punt de mira, no?, de l'aeroport? Doncs miri, jo d'entrada he parlat ja amb el secretari d'Infraestructures del Govern de Catalunya, també amb els alcaldes del territori que vam signar, he parlat amb alguns, i per tant el que farem és anar parlant amb tots per tornar a trobar-nos per ja, una vegada tot estabilitzat el que fa referència al Govern de l'Estat, plantejar també quin és el seu capteniment, quin és el seu objectiu amb el tema territorial pel que fa referència a les infraestructures de comunicació per a la ciutadania. I ara el que volem fer és canviar, deixar de banda el tema ferroviari i mirar cap a un altre tema, diguéssim, encallat de ciutat. Hem de parlar de l'Hospital Sant Joan de Reus, el dèficit que arrossega i aquest esperat consorci que sembla que no arriba, alcalde. Tenim alguna novetat? Respirar per fons ara, perquè és una pregunta que aquelles que... L'esperava, eh? A més que esperar l'he d'entomar bé, perquè en el sentit de que és un hospital... Jo sempre dic que tenim un gran hospital, però els grans hospitals no el fan els edificis, el fan les persones. I per tant tenim un hospital amb grans professionals. I el cert és que jo em trobo moltíssimes persones que malauradament hi tenen que anar perquè se les assisteixi i surten contents d'aquest hospital. Dit això, tenim un hospital gran, molt maco, el millor hospital que tenim al país possiblement, però que ens costa de poder-lo pagar, per dir-ho d'una manera així, sí, senzilla. Planera. Sí. I això és el que en aquest moment estem intentant solucionar. Per una sèrie de motius no arribem a tenir els diners suficients com per pagar tot el tema de l'obra, bàsicament, que ens pesa molt. Sí? I per tant això comporta que hagin d'arribar a un acord amb el Govern de Catalunya, que en definitiva el CatSalut és el que és el responsable de la salut de les persones del país, del territori, de Catalunya. I per tant hi ha pocs ajuntaments que tinguin un hospital com nosaltres. És un model que fa més de 30 anys que es va iniciar tot això. Tenen notícia del consorci? És un bon model al seu moment, però en aquest moment hem de buscar solucions. I la solució que hem trobat per evitar tenir més dèficits, perquè tenim cada any dèficit, dèficit vol dir que no podem arribar a quadrar els números bé, vol dir que hem d'entendre'ns amb el Govern de Catalunya. Se n'ha entès ja, però? Tenim la fórmula definida, alcalde? Estem treballant el poder-nos entendre. Potser no serà tan ràpida la solució com esperàvem o com desitjaríem, però sí que el 2019 tindrem aquesta solució clara. Abans de Nadal no sabrem doncs, la solució? Bueno, abans de Nadal solucionarem algunes coses, possiblement. Aquí estem parlant amb el Govern de Catalunya, amb el CatSalut, amb la presidenta de l'Hospital, la Noemí Llaurador, que està fent també una bona feina. Però el que jo vull traslladar és el missatge de confiança. Confiança a la ciutadania, confiança als treballadors de l'hospital, que estem al damunt d'aquest tema, que si no hi ha notícies vol dir que anem bé i que estiguin tranquils amb tot en barri en el futur perquè el govern està fent la feina i, a més, l'està fent amb els tempos que toquen per tal que, primera, no ens equivoquem i, segona, que quan estigui tot trabat ho puguem fer d'una manera que ens satisfagui a tots plegats i especialment a la ciutadania. Però creu que la capitalitat sanitària de Reus es pot veure afectada amb aquesta espècie de pacte, amb aquest consorci? Bé, la capitalitat de Reus la té la dona del propi hospital. És a dir, en aquest moment el concepte de salut és un concepte molt més territorial. Això vol dir que, per exemple, amb Joan 23, amb Sant Joan, hi ha d'haver acords de territori, hi ha d'haver acords que els metges, els malalts, en definitiva, l'especialitat. Nosaltres som molt bons en oncologia, per exemple, altres som molt bons en altres coses. Totes aquestes sinergies, aquesta interacció entre hospitals és bàsica. Per tant, el concepte d'hospital tancat ja no és, ara estem parlant d'un altre
al segle XXI d'un altre concepte i, a més, d'un concepte més modern, fins i tot, més racional. Entenem, però, que la Facultat de Medicina es continua volent impulsar i aquest canvi, aquesta renovació. Doncs sí. Medicina, tenim converses, encara està amb un tema més embrionari, però al seu dia ells tenen una reserva feta d'espai, per tant, el campus de Vallecens doncs, també serà una realitat. Un altre dels temes, i com tots vostès saben, falta gairebé mig any per les eleccions municipals, ja que el tenim aquí, li hem de preguntar. Vostè ja havia anunciat que es tornaria a presentar. Sabem ja sota quines sigles? Doncs no, encara no, però jo crec que a primers d'any podrem saber les sigles. En qualsevol cas, Vallecens no deixa de ser una bona marca. Vostè aposta per mantenir... De moment, jo crec que és una bona marca, en qualsevol cas com a alcalde. A partir d'aquí veurem quin paraigua tenim. Uh-huh. Què creu que li queda pendent de fer alcalde del projecte de ciutat? Doncs moltes coses. Bàsicament, en molts temes, però jo només anomenaria el tema urbanístic, per exemple. No? Ens cal una reforma en moltes coses a nivell urbanístic, però aviat, i haurem de començar, per exemple, la Boca de la Mina. El passeig de la Boca de la Mina, que és un passeig que esdevindrà ja definitivament una zona ja estable, arreglada, modernitzada, amb un import de 3 milions d'euros que hem aconseguit amb un acord amb Europa. Per tant, això que és un projecte que ens agradaria acabar el 2020. A partir d'aquí tenim la reforma que estem fent ara de la Sang, després hi ha altres places que també estan en la llista d'actuacions municipals, però a nivell urbanístic tenim feina a fer. Si mirem més el dia a dia municipal dins l'Ajuntament, en aquest últim mandat els pressupostos han prosperat gràcies a pròrrogues i també quan vostè ha plantejat la qüestió de confiança damunt de la taula. Creu que li ha faltat capacitat negociadora? Bueno, jo crec que nosaltres hem estès la mà sempre. El primer mandat vàrem estendre la mà, vàrem fer arribar acords. En aquest segon mandat jo he estès la mà munt de vegades. He dit que qui vulgui entrar a governar, només cal que ens ho digui, perquè el cert és que Esquerra Republicana i ara Reus, després del plantejament, van voler entrar al govern, ens vam entendre, i per tant jo soc un alcalde que suma, i crec que la ciutat de Reus el que necessita és sumar, i com més regidors millor, per tirar endavant projectes importants, que n'hi ha molts. Abans vostè em preguntava per alguns projectes de futur, que més endavant anirem anunciant. Però la ciutat l'hem de fer entre tots, i per tant això vol dir tenir sumar i tenir vocació de política per sumar. No crec que hagi sigut falta de que jo no hagi fet esforç, sinó que és que tàcticament alguns grups polítics no ho han volgut fer. Quan han volgut, ho han fet. Per exemple, ara amb els pàrquings de l'hospital. Hi ha hagut un canvi de guió, no? Podríem dir, d'una manera. Sí, en aquest cas, el Partit Socialista i els Ciutadans doncs, ens han donat suport. Jo aquest acord el podria veure, a més, també amb l'hospital, amb altres grups. És a dir, nosaltres estem en minoria, per tant, qui vulgui entrar, si ha el Partit Socialista en diu per entrar, nosaltres li direm que sí, encara que estiguem a 6 mesos de les eleccions. Però hi va haver converses tímides al seu moment, després l'Assemblea li va dir que no, etcètera. Bueno, és el que hi ha. En aquest context i amb la previsió de que la fragmentació sigui l'ordre del dia en les pròximes municipals, creu que serà capaç de formar un equip de govern sòlid? Sí. Per què? Perquè crec que el projecte és molt engrescador. Jo sóc capaç de sumar projectes d'altres grups. I, per tant, a la ciutat de Reus n'estic convençut que hi ha grups polítics que tenen prou maduresa com per sumar i poder tirar endavant la ciutat, com dic jo, en aquest tercer mandat per fer-la lluir. Ara ens toca fer-la lluir. Després de 4 anys de posar ordre a nivell econòmic, i ara a nivell polític ha sigut complexa, tenim 4 anys més per fer-la lluir. Per tant, sóc capaç d'aglutinar els projectes que em portin els grups que vulguin entrar al govern. En qualsevol cas, jo estic obert a pactar amb els grups que així ho desitgin. En aquest sentit, però, pactaria, per exemple, amb Ciutadans? Amb Ciutadans jo no hi puc pactar amb la línia de que puc arribar a acords de governabilitat. Això també és un pacte. Uh-huh. Acords de governabilitat vol dir que per algun tema determinat, com per exemple l'altre dia amb els pàrquings, no, vàrem arribar a acords, o amb l'hospital vàrem arribar a acords, però un acord de govern amb aquells que em porten al jutjat jo no m'hi puc entendre.
Hi ha hagut algunes converses per tranquil·litzar l'ambient, no sé si és l'adjectiu o la paraula que s'ha de fer servir, amb el partit de Ciutadans? Crec que sí, que hi ha hagut... que la cosa està més tranquil·la en aquest moment, espero que sí. A tot això, altres temes a nivell municipal que han sorgit és aquesta llista unitària primària Reus, en el seu dia ja se'n va apartar, per dir-ho d'alguna manera. Creu que és un error o alhora doncs, que pot fer que el vot independentista estigui molt dividit o al contrari, que serveixi més per ampliar la base? Mira, jo el meu objectiu és Reus, per tant, jo que treballaré és per la ciutat. A mi m'ha de ser una ciutat potent, forta, fer la lluita durant 4 anys. I per tant, qui vulgui sumar, podrà sumar després, quan vulgui, i com vulgui, abans n'hi he parlat. Per tant, crec que el més important que tenim ara és que la ciutat de Reus tingui el pes que li correspon. El de més podem sumar o amb posterioritat, si volen. Però en aquest moment, jo és que seriosament, fa molt pocs dies que hem pogut entendre o parlar de quina seria la proposta, no? En qualsevol cas, nosaltres anirem sols. No farà cap passa, doncs, per apropar-se en aquesta primària Reus? Sempre. Apropar-se no vol dir arribar a un acord inicial per presentar-nos a les eleccions. I a tot això, amb els, vostè ho deia, denúncies de Ciutadans, aquestes escenificacions als jutjats, en quin punt veu la ciutat? Hi ha gent que parla de fragmentació social, vostè quina valoració fa? Doncs jo crec que tenim la ciutat en convivència, més enllà d'algun episodi que s'ha donat amb una pancarta o no sé què més, però la ciutat de Reus és tranquil·la, segura, i a més és una ciutat que no hi ha la fragmentació, diguem, al carrer, al revés, perquè la gent està viu tranquil·la, en una ciutat còmoda, i per tant aquesta és la meva feina també, d'intentar que no passi el que va passar l'altre dia al ple, per exemple, això sí que ho hem d'evitar, no? Per tant, tranquil·litat, i si tothom se comporta i viu bé, el més important és garantir la convivència. La meva feina és garantir la convivència, i per tant arribar a acords amb els grups, i sobretot posar-hi tranquil·litat i el màxim de pau. Alcalde, ja que el tenim aquí, i més en aquesta línia que parla vostè de convivència, no sé si ens pot avançar a fer algun anunci de ciutat que porti aquí a la butxaca. Anuncis en aquell moment? Bé, doncs d'entrada dir-los que estem treballant molt bé el tema de la nova contracta de la brossa, i per tant el 2019 tindrem un nou plantejament pel que fa referència a la recollida, que fa referència a la neteja de la ciutat. Això és molt important perquè tothom vol que tinguem una ciutat neta, i aquesta línia que la tenim en aquest moment aprofundirem perquè encara no puguem tenir més. Canviarem tot el tema de vehicles, posarem més persones. En definitiva, la nostra voluntat és que aquest és un dels acords que aviat haurem d'arribar també amb grups municipals per tal que puguem tenir una contrata de la neteja que ens posicioni en aquesta ciutat que hem de fer lluir en els propers 10 anys. En aquests moments, però, ja hi ha hagut aproximacions amb alguns d'aquests partits? Encara no, perquè això aviat començarem amb aquest tema. El pressupost és com altres anys, 1 milió d'euros? El pressupost serà semblant. A tot això, a quina és la data límit? És any nou? Per al contracte, per tenir-lo signat? No, això encara queda. Encara ens dona una mica de temps. Abans el que hem de fer són converses. Eh? Però el que sí que és important és tenir en compte que la ciutadania ha de saber que és un dels aspectes més importants que tindrem en compte en els propers anys. Tot això, entenem que s'esperen crítiques de partits com la CUP, que ja fa temps que demanen la internalització del servei. Sí. Bueno, la CUP té un plantejament legítim. Ells pensen que el contracte de neteja ha de ser internalitzat i ho ha de fer l'Ajuntament. Jo no estic d'acord amb aquest plantejament, i els grups municipals tampoc estan d'acord, la majoria, i per tant nosaltres seguim la línia de la concessió administrativa, que creiem que és el més pràctic. Doncs, alcalde de Reus, Carles Pellicer, moltes gràcies per acompanyar-nos aquesta nit. Ens quedem amb aquest paquet de reflexions quan falta mig any per les eleccions municipals i poc menys perquè s'acabi l'any. Doncs moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Bona nit. Bona nit.